Canviem ja de qüestió. L'Hospital de Sant Camil ha rebut els primers estudiants de sisè curs del grau de Medicina de la Universitat de Barcelona en la seva estada hospitalària tutelada. No són uns alumnes de pràctiques més, sinó que són els primers des que el Consorci Sanitari Penedès-Garraf va aconseguir la condició d'institució sanitària associada a la Universitat de Barcelona. L'ENS ja està en negociacions també amb la Universitat de Lleida i la Rovira i Virgili per tal d'ampliar vincles i acollir més disciplines, un pas previ fins a poder acabar sent hospital universitari. La Judit i en Nil són dos dels primers estudiants d'últim any de Medicina que el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i el Garraf han acollit després d'aconseguir la condició d'institució sanitària associada a la Universitat de Barcelona. Els estudiants fan la rotació als diferents hospitals, tant per medicina interna com per cirurgia general i de l'aparell digestiu, tenint sempre en compte les seves afinitats i guiats pels seus tutors de la facultat. Això serveix perquè nosaltres puguem encarar una miqueta a l'hora de triar l'especialitat que volem fer un cop hàgim realitzat el MIR, no? I tenir pues, més clar el, pues, en què consisteix cada especialitat. No ser un dels grans centres hospitalaris pot ser una limitació, però també pot ser un punt a favor per tal de tenir un tracte més proper entre alumne i professional. Nosaltres durant la carrera ja sempre hem fet pràctiques de cada assignatura. El que sí que és veritat és que les hem fet a Bellvitge, que és un hospital de tercer nivell, molt més gran, i ara estem tots repartits en hospitals comarcals, que són hospitals més petits, en un ambient molt més familiar, i això també es nota. Al ser la primera vegada que el Consorci agafa estudiants, ens ha permès tenir un tracte molt directe amb els professionals, bueno, tant amb els professionals com amb els propis pacients, i la veritat és que ha sigut molt reconfortant i estem molt contents, la veritat. Ja fa temps que reben estudiants en pràctiques del sector, però d'aquesta manera es fa un pas més enllà. El Consorci vol que aquesta sigui la primera pedra per arribar a abraçar altres disciplines, sent l'avançada per esdevenir hospital universitari, la fita marcada en l'agenda de futur. La nostra proposta actualment és anar incrementant les relacions a altres universitats, com podria ser la Universitat de Rovira i Virgili i la mateixa Universitat de Lleida, en territori cada cop sàpiga que poden fer pràctiques sense anar-s'hi a un altre territori. Un repte i una oportunitat pel Consorci que el situaria com una referència més enllà del territori. Primer, ja som la referència a la comarca. Un dels objectius, no solament a nivell de docència, sempre és aspirar a ser referents, com a mínim qualitatius, a nivell de tot el territori autonòmic, i bueno, si fos europeu, per què no? I igual que estem en projectes de recerca a nivell europeu, per què no podem ser també a nivell de referència? I a banda dels futurs metges ara en pràctiques al Consorci, aquesta setmana a Vilafranca s'ha presentat el grau d'infermeria que la Universitat Rovira i Virgili impartirà a la capital de l'Alt Penedès. Això permetrà disposar de més places d'infermeria i descentralitzar l'oferta universitària actual. En total, la URB ofertarà el curs vinent 40 places d'infermeria a Vilafranca. Per la ciutat és un pas endavant per convertir-se en referència universitària a mitjà termini. Pel Consorci Sanitari Penedès-Garraf, la creació d'aquest nou grau d'infermeria en places a Vilafranca és una molt bona notícia. Amb els nous professionals es podran cobrir amb més facilitat les necessitats assistencials que té actualment el sector sanitari. Les pràctiques del grau es podran dur a terme als hospitals del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf. Les 15 places restants es reparteixen entre el campus Catalunya de Tarragona i el campus de les Terres de l'Ebre, descentralitzant així l'oferta universitària arreu del país, un dels objectius del govern català. Que hi puguin haver aquestes places d'infermeria, perquè també hi ha aquesta necessitat del país i, per tant, jo crec que és una aposta de país, que el país doncs, és divers i hem de vetllar per tot el país amb la seva complexitat i amb la seva diversitat.